companyia es diu En Via Morta, una mica com ens sentim ara mateix a la ciutat. Diuen que si no sona, Barcelona ja no és bona, no? Doncs ja des del vell centre de la ciutat, En Via Morta. De fet, el poema és l'anècdota. La meva àvia sempre em portava a veure els trens i em semblava el gran al·licient. Ara, per entretenir un nano, costa una mica més que portar-lo a un pont a que vegi com passen els trens per sota. Les coses han canviat molt. Hauríem de trobar noves formes d'entretenir-nos. Visca la poesia. Sagno per la Gran Via mentre deixo enrere la casa del pare. Només circulen taxis que aixequen restes de pluja. Hivern cru a la ciutat que no ens treu el temps. Penso que t'oblido i quan tombo cap a l'estació del nord veig palaus i edificis que edifiquen la ruïna. Records de trens que l'avi invocava convertits en forats negres de la memòria, com aquesta especulació que s'esvaeix en nom de les grans causes, modernització i art. Nosaltres som al contrari, com aquestes vies mortes de les glòries plenes de matolls. Em preguntes i no em deixes respondre. Vols un guerriller per al teu ordinador compatible i t'agafes estàtues que es desfan, duplicats paternalistes que t'eviten sentir el tiroteig. L'evasió no és ni el somni per on pensaves que algú t'acolliria. Vius de promeses a mitges amb el pes del fracàs que es cauteritza. L'església ardent que han perdut les imatges dels sants i els feligresos. Decoració impostada com el temple del Roser amb el centre parroquial deixat a una banda de la velocitat d'aquesta avinguda tan grisa. Ja no hi ha estadis al carrer, no queden noies, només cotxes aparcats en un dissabte sense futbol. Caic, el Forpienc, rumb del Poble Nou, cavalls secs que cavalquen, porcs que volen amb l'impuls dels gronxadors dels nens i veus de joguines que han perdut el tacte de les teves mans. Hatxís afganès com si fos l'opi pur que et mou a través de rostres que tanquen vidres. I quan calles, sento els crits d'altretemps, estufes que escalfen habitacions de pisos en penombra i veus del carrer familiars hostils. Penses que tornes amb la inseguretat del que va i ningú et dona cartes per seguir el joc on acabes perdent sempre. Els consells no et serveixen de res, sense un somriure o una mica de compassió de la que tant t'agrada. No és el mateix morir de càncer al camp, tranquil, que en aquests carrers desolats dels límits foscos de l'Eixample. No cal que t'ho digui. Aquí es busquen els amants per les cantonades sense llum de fanal. Les llambordes contenen la humitat de dècades de fred, fluix d'amor desinhibit emancipat de la rutina de l'alcohol. En aquest pis a una travessia de l'angle més oscur del pont de Marina. M'assenyales amb el dit com qui es persigna i els papers descriuen els bombardejos del nostre barri, familiars destrossats per les bombes, habitacions i balcons amputats, figures mutilades entre les esquerdes de les façanes. La rutina és exactament això, com aquest territori, com aquest cementiri de noms que no són el que volíem ni com eren. Miro el teu gat, invoco Bakunin, com si fos Sant Pau i toco el rellotge. Via morta, via morta, via morta, En Via Morta. La màquina ja no fa intermitències ni dona punts. Voldries una altra bola quan apareix el game over. I ara què vols? Estampes surrealistes, imatges com ullals al coll, tatuatges de flors i lluances les dones a l'avantbraç del franctirador que t'apunta. Vols un nen o un osset de peluig? Vols un barret o el rei sol? Un guacamai per compartir la soledat? Tenim violència, tenim obscenitat, tenim catecisme, moderació i solidaritat i podem votar. Què més volem? Vols el que no vols, ni voldries voler després de tenir-ho. I no vols reconèixer. Et drena la inspiració per un suggeriment només. Calla, observes i em dius fluixet. No vull cap falsa rima, no tinc amor adult, ni cap tret al clatell. Pum!